Les aventures d'en Robatet. Avui toca signar dossiers d'urbanisme. Aquesta part de la feina sí que m'agrada. A veure, el dossier per fer 1.700 habitatges a Roanes. És fantàstic. A Valls necessitem barris nous, hem de créixer. Mira, el dossier per situar el Museu Casteller a l'altra banda del torrent, fora del poble. Això sí que és una bona decisió. Edificis macos és el que ens convé. I encara em queda per signar Mas Clariana 2 i els barris cap al darrere de la residència al camp. Valls necessita créixer. Tota la gent que viu al barri antic algun dia voldrà marxar, no? Doncs necessitem barris nous. Ole, ole i ole! I també de signar el nou polígon terciari. I un acord pel creixement del polígon. I un altre acord per créixer fins als 50.000 habitants. Sort que ho he deixat tot signat abans que comenci el POM. Poca cosa es podrà decidir si ja ho he decidit tot jo. Si no fos per mi, aquest poble aniria a la ruïna.